Soc editora de la Viquipèdia, vinc en nom de Miquel Viquipèdia a ensenyar a editar per poder incloure aspectes d'Hospitalet a la Viquipèdia catalana o a la Viquipèdia que faci falta. Hem revisat articles que ja s'havien fet sobre l'Hospitalet i ara estem aprenent noves tècniques, traduccions, pujar fotografies, etc.